En aquest acte, de fet, s'inauguren 5 exposicions en 4 ciutats per mostrar la figura d'Antoni Viladomat i Manal, el gran pintor del nostre barroc català, i per descobrir o redescobrir la seva obra i la seva vida, ajudats també per l'edició d'un extraordinari catàleg on es recull tota la producció d'aquest pintor, potser el més important de la primera meitat del segle XVIII a Catalunya. Un pintor al qual dediquem una mostra antològica en el context dels actes del tricentenari, perquè representa una figura clau per comprendre l'abans i el després en el camp de les arts, en aquella cruïlla històrica que va suposar la Guerra de Successió. Un artista que feu una frontissa entre la gran tradició artesanal del segle XVII i la nova orientació acadèmica que s'instal·larà a partir de mitjans segle XVIII. I un artista més, al qual la societat catalana ha reconegut i rememorat en més d'una ocasió, ja sigui en forma d'escultures, de bustos, de retrats, donant noms a carrers, a places d'arreu del país. Avui Girona és centre, efectivament, però alhora és xarxa. Centre i xarxa alhora. Avui més que ahir, la cultura nacional s'enxarxa i en fer-ho, tota la potència dels grans equipaments de cultura nacionals, tota la seva potència, es posa al servei del conjunt del país. I en aquesta xarxa, cada centre retroalimenta l'altre. Es parla poc de com lliga el 1714 i el que va venir després amb la cultura. Es lliga molt amb el fet militar, es lliga molt amb el fet heroic, es lliga molt amb el fet de com es va aixecar el país econòmicament a partir d'aquell moment, de com es va posar a treballar, però es lliga poc amb la cultura. I també en el món cultural hi ha noms, hi ha fets significatius. I un d'ells és Viladomat. No l'únic, segurament el més renombrat des del punt de vista de les arts plàstiques, i en aquest cas de la pintura, doncs Viladomat.